De dilluns a divendres, de 7 a 8, Això no és tot, amb Carles Lamelo. Avui a l'Això no és tot parlem d'una de les activitats que fem cada dia tots els éssers humans, però que de vegades pensem que no és important o no li donem la importància que es mereix. Ens referim a la nutrició. En els propers minuts trencarem alguns mites amb la dietista i nutricionista Rosa Maria Espinosa, directora tècnica de Menja Sa. Què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Això de fer un blog a través d'internet per ensenyar-li a la gent a menjar de manera més saludable, com se't va ocórrer? Doncs mira, amb l'ideal d'intentar transmetre a la gent els coneixements que jo he adquirit a la universitat i que crec que és bo que tothom tingui, perquè com bé has dit, tots mengem cada dia, procurem que 5 cops al dia, que és com s'hauria de fer. La idea és fer-ho 5 cops al dia. Existeix alguna dieta miracle? Massa dietes miracle, diria jo. Però alguna que sigui bona realment? Sí, l'alimentació saludable, però no fa miracles. Ah, ja sabia jo que em diries que això no és tan fàcil com sembla. Des d'aquest punt de vista no entraré en altres temes, els miracles no existeixen. La web és menjasa.es i tothom qui vulgui doncs, la pot tafanejar. Aquí tenim avui amb nosaltres la Rosa Maria, que ens explicarà alguns detalls. Però sobretot el que volem en aquest espai, en els propers minuts, és trencar mites, perquè sembla que d'alimentació i de dietes en sapiguem tots, Sí. les revistes en van plenes, internet no parlem, però, per exemple, coses que un sempre pensa, em posaré a dieta, per tant, no menjaré pa, no menjaré pasta, no menjaré fregits. Això és correcte, no és correcte? Depèn de la fase en la que estiguem? No, a veure, els fregits en diem per una banda, és que dins d'una alimentació saludable ja diem que els fregits s'han de fer de tant en tant, perquè Quan és de tant en tant? de tant en tant, diríem, un cop a la setmana, si no hi ha algun altre motiu que ho contradigui. Sí, un cop a la setmana fregits ens els podem permetre tot i fer dieta. Bé, si com a dieta entens perdre pes, perquè en realitat dieta, que ve del grec diaita, vol dir forma de vida. Per tant, és... Si volem cuidar-nos i mantenir-nos, Sí. podem fer un cop a la setmana. Exacte. Si primer hem de perdre pes, És preferible no fer fregits. molt, ja m'imagino. Però i això de la pasta i l'arròs? Hi ha moltes dietes que podem trobar a internet o que donen algunes, no sé, algunes persones, no?, que es dediquen a això de donar dietes, que no et porten ni pa, ni arròs, ni llegums, ni moltes de les coses. Jo sé que tu defenses que no, que hem de menjar de tot. Cal menjar de tot. El cos necessita uns nutrients, que són hidrats de carbó, proteïnes i greixos, que són els 3 nutrients energètics dels quals depèn que mantinguem el pes millor o pitjor, i després els nutrients no energètics, que fan funcions de permetre que el cos faci correctament totes les seves regulacions, reaccions bioquímiques, etc. I a part també funcions estructurals, que són vitamines, minerals, fibra i aigua, i el cos necessita diàriament aquests nutrients. Es podrien fer especificacions dintre de minerals i vitamines, que n'hi ha alguns que potser no cal que els mengem cada dia, però a nivell general diem que el cos necessita cada dia tots aquests. Per tant, si fem una alimentació en què un dia falta un dia falta un altre, estem fent en definitiva una alimentació desequilibrada. I això no només influirà en el pes. Per exemple, sabem que no esmorzar és un punt negatiu a l'hora d'intentar baixar inclús el pes. O sigui, la gent que diu no esmorzo, només dinaré i soparé lleuger, aquesta gent s'engreixa més. És un punt perquè es puguin tenir més descontrol amb el pes, i a part molts altres efectes negatius, alguns dels que no es veuen, diríem, que és un problema de la nutrició i la dietètica. Hi ha moltes coses que no fan mal. Com que no fan mal no hi faig cas, no? Vaig deixant passar el temps. Però després també potser estic més irritable, tinc insomni, estic més cansat, tinc falta de capacitat de concentració, em disminueix les capacitats intel·lectuals, no? O sigui que es pot fer dieta i mantenir el bon humor? Exacte. És vital, diria jo, és superimportant. Perquè, clar, això, la gent que es sotmet a una dieta, ho comentàvem nosaltres abans de començar l'entrevista, clar, sap que farà un esforç i destinarà diners, normalment, perquè menjar de dieta és més car que fer-ho no de dieta, i destinarà uns diners si va a un dietista nutricionista o si compra suplements alimenticis, i clar, vol resultats, no?, que suposo que és el que més us costa als dietistes dir tranquil, tranquil·la, el pes s'ha de perdre a poc a poc. Exacte, el problema és que volem resultats ja, ràpids, i a més, bons resultats. I el cas és que perdre pes requereix un esforç, sobretot un esforç de disciplina, perquè en definitiva no és que s'hagi de passar gana, ni és que hagis d'estar irritable, sinó que has de poder portar la teva vida diària, sense que sigui traumàtic, i seguir una alimentació saludable, menjant una mica de tot i sobretot procurant que sigui variada perquè no sigui monòtona ni avorrida.
però clar, requereix temps. Vull dir, el pes que es recomana perdre és d'entre mig quilo i 1 quilo màxim a la setmana. En el moment en què perdem més d'1 quilo a la setmana és un mal indicador. O sigui, aquestes dietes miracle que diuen 5 quilos en 2 setmanes, per exemple. això és que és alguna cosa malament estem fent pel nostre organisme. Exacte. Mira, en el moment en què estem fent una dieta i estem molt cansats i a part doncs, estem irritables, el que sigui, tenim insomni, i a més estem veient a la bàscula que cada setmana perdem més d'1 quilo, és que hi ha alguna cosa que no estem fent bé. I sobretot és indicador de que potser sí que estem cremant greix, que és el que volem en definitiva. Quan tenim un problema de pes és que al cos li sobra greix, però hem de tenir molt clar que quan pugem a la bàscula el pes que ens dona és el greix més el múscul, més l'esquelet, més l'aigua, més les vísceres, o sigui, no és només el greix que ens sobra. I d'això n'hem de ser molt conscients. En el moment en què perdem més d'1 quilo a la setmana no només estem cremant greix, sinó que estem cremant també massa muscular. La massa muscular no tenim per què cremar-la. La necessitem. Exacte. Els nens no han de fer la dieta que fan uns adults, no? És a dir, no cal que els nens sí que poden permetre's menjar un fregit de tant en tant, una mica de pasta amb una certa salsa així una mica més, no sé, més elaborada, no? No cal que els hi posem només amanida i planxa. És que de fet els adults tampoc no tenim per què menjar només amanida i planxa, també podem menjar uns macarrons a la bolognesa i ens podem menjar una carn arrebossada, si no hi ha res que ho contradigui, un cop a la setmana, doncs, no sé, el pit de pollastre arrebossat o el llom arrebossat, que també és bo. Això sí, amb un bon oli d'oliva. Això també és important. A veure, he trobat per internet mites de l'alimentació. A veure si els podem desmitificar una mica. Per exemple, un suc d'aranja o un kiwi en dejú crema el greix. El tema de cremar el greix. Hem de diferenciar processos. Una cosa és digerir, una altra cosa és absorbir i una altra cosa és metabolitzar, que van en aquest ordre. Fins a l'intestí digerim, en l'intestí absorbim i passen els nutrients a la sang, de la sang passaran a les cèl·lules i dins de les cèl·lules es metabolitzarán, que és on realment podríem entendre que es cremen els nutrients energètics. Imaginem-nos el metabolisme com això. Clar, el tema de cremar el greix, pensar que una aranja quan arriba a la cèl·lula ja no és una aranja i llavors el cos entendrà si ha de cremar o no ha de cremar glucosa o si ha de cremar un greix per tal d'obtenir energia. Una altra cosa és que els cítrics, com els que has comentat, ajuden a que la vesícula biliar segregui la bilis i la bilis és molt important per ajudar a digerir i absorbir els greixos. Per tant, els cítrics ajudarien a aquests processos anteriors al metabolisme, molt anteriors al metabolisme. Llavors, ajuden a cremar greixos? No és tan directe. Ajuden a digerir i absorbir greixos? Sí. Per això a vegades després d'un àpat molt copiós diem un suc de taronja. Sembla que ajudi a passar una mica, però la pinya fa el mateix efecte. Clar, i a més el problema de la taronja en aquest cas és que té molt de sucre. Clar, si hem fet un àpat copiós i no oblidem que la fruita és molt sana, però també té quilocalories perquè té nutrients energètics, doncs potser ja és un extra. Vull dir que pot ser sana, però ja sumes més quilocalories de les que tocarien. Per tant, aquella gent que diu avui m'he passat, aquesta nit no sopo, o em faig una macedònia, o demà passo tot el dia fruita... Malament. El que hagi fet avui, bé o malament, ja està fet. Ja no hi ha marxa enrere, no? Ja no hi ha marxa enrere. Al contrari, hem de tirar endavant. I per tirar endavant és dir, avui m'he passat, ho he fet malament, però a partir de demà torno a la normalitat. És a dir, la millor contrarrestació a un àpat o un dia mal fet és alimentació saludable. És tornar a la normalitat. No hi ha cap més miracle, ni cap pastilleta per solucionar-ho. O sigui que demà fem bondat, però sense fer aquestes dietes extremes de... No, però demà passat... Perquè aquestes dietes purgants que un troba per internet a base de caldos i res més... Sempre hi ha d'haver un professional darrere que realment... Un professional... Internet no és una font fiable. No. Pensem que cada persona és un món. Llavors, sí que hi ha una base genèrica d'alimentació saludable que ho tenim claríssim i tots hem de partir d'aquí, però a partir d'aquí cadascú té unes necessitats molt concretes. I si no hi ha algun professional de la dietètica o la nutrició que et pugui assessorar en base als teus horaris, la teva activitat física, en si ets home o ets dona, en si tens una certa edat, una alçada, etc., doncs et falta molta informació per poder determinar si allò t'anirà bé o no t'anirà bé. Una de les coses que fem normalment per tranquil·litzar la consciència és comprar productes light. Sí. Això és enganyós? Ens enganyem nosaltres mateixos. O sigui, com a producte light s'entén aquells productes que han aconseguit reduir un 30% les quilocalories del producte de referència. Per exemple, puc tenir una melmelada light que m'aporta 250 quilocalories per 100 grams de melmelada, doncs una melmelada... Normal? O
O sigui, la normal m'aportaria unes 350, la light m'hauria de portar com a màxim unes 170 quilocalories, per poder dir que és light. O sigui que la maionesa light continua engreixant. Si la menjo amb excés, sí. Clar, vull dir, la idea no és, en lloc d'agafar un dònut normal, n'agafo dos de light. Ah, no, clar. La proporció ha de ser la mateixa. Exacte, sí. I fins i tot, clar, amb molta mesura, no? Perquè hi ha gent que, per exemple, el cas de la maionesa, se la posen amb qualsevol cosa. Per molt light que sigui, al final va sumant quilocalories. Exacte, o sigui, el tema d'engreixar o no engreixar, no hi ha aliments que engreixin ni aliments que primin, sinó el que compta és el còmput de quilocalories que tu has fet al final del dia. I a part d'això, dintre de les quilocalories, tu t'has pogut menjar 2.000 quilocalories. Però d'aquelles 2.000 quilocalories d'on han vingut? Dels greixos, han vingut de les proteïnes, dels hidrats de carbó, amb quin equilibri? Perquè segons l'Organització Mundial de la Salut, els hidrats de carbó haurien d'aportar entre un 50 i un 55%, les proteïnes entre un 12 i un 15% i els lípids entre un 30 i un 35%. Si això està equilibrat, no és només qüestió de les quilocalories totals, sinó també d'això. Ara que ens dius això de l'equilibri, de com ha de quedar repartit, hi ha les dietes aquestes hiperproteiques, no? On només menges proteïnes, cap hidrat. Això diguem-ne que no quadra gaire amb el repartiment que m'acabes de dir de l'Organització Mundial de la Salut. No quadra gens, perquè normalment les hiperproteiques estan aportant a prop d'un 50% de proteïnes diàries, quan estem dient que màxim un 15%. Clar, això és un problema. Primer de tot, no només perds greix, sinó que a més estàs perdent massa muscular. Per això després l'efecte rebot és molt més gran. Són aquelles que engreixes un cop les has deixades. Exacte. Pot ser que sigui sobtat o pot ser que sigui progressivament, però al final acabes recuperant, especialment perquè no hi ha una educació alimentària darrere. És a dir, en casos molt crítics i sempre darrere un assessorament dietètic i nutricional i mèdic que et digui, doncs aquesta persona, si no segueix un cert temps aquest tipus de dietes, no ens costarà més que perdi pes, però sempre hi ha d'haver una educació alimentària darrere. El que no pot ser és que jo ara perdi 10 quilos en 2 mesos, per exemple, però quan hagi acabat torni el mateix que estava fent abans, perquè en definitiva només he posat un parche. La idea és solucionar el que m'ha fet arribar a aquesta situació. I després fer el manteniment, que és el més complicat. Clar, el tema del manteniment, tu quan has buidat les teves cèl·lules adiposes, elles estaven acostumades a estar a tope, a estar plenes. Llavors, quan tu les buides, se senten una mica estressades. Llavors, necessitem un cert temps perquè s'acostumin a la nova situació. Aquest temps pot ser un any, perfectament. Llavors, en definitiva, quan tu fas una alimentació per perdre pes, com que no deixa de ser una alimentació saludable, l'alimentació de manteniment no diferencia gaire de la que has estat fent per aconseguir perdre pes. I què fem, per exemple, en el cas dels productes aquests enriquits amb calci, que ara sembla que s'han posat com molt de moda? És necessari que la llet porti més calci de la que hauria de portar sortint de la vaca? El sí cal o no cal, en casos concrets, que el faci un assessorament dietètic nutricional, i a nivell general diríem, si la llet hi aporta calci de forma natural, i optem sobretot per una llet sencera o semidesnatada, és a dir, que porti vitamina D, perquè la vitamina D ens afavoreix l'absorció de calci. Sí, la desnatada no té vitamina D. No, perquè li han tret el greix, i la vitamina D és una vitamina que es troba al greix de la llet. És que ni llet desnatada. I al final, què fem amb la sacarina, l'espartam, tots els edulcorants? Són tan dolents com diuen? És millor el sucre blanc, el sucre de canya, el sucre integral? Si tenim diabetis, tenim problemes de pes, tenim hipertrigliceridèmia, òbviament haurem de tirar per uns edulcorants artificials. Són tan dolents com diuen? No són tan dolents com diuen, perquè a més els edulcorants s'han fet molts estudis científics des de l'Associació Europea de Seguretat Alimentària, i s'han determinat unes quantitats que cadascú de nosaltres podem menjar cada dia de la nostra vida sense que ens passi res. En el cas de l'espartam, per exemple, que és el que dona més... Té més mala premsa. Sí, té més mala premsa. Una persona, per exemple, o sigui, la ida, diríem que és la quantitat diària admissible que podem menjar sense que ens passi res tota la nostra vida, són 40 mil·lígrams d'espartam per quilo de pes i dia. Per tant, és molt espartam. És molt espartam, és que estem parlant, un sobret d'espartam són 3 mil·lígrams i mig, o sigui que hauríem d'estar-nos menjant potser 70 sobrets d'espartam al dia perquè tingui alguna conseqüència. Hi ha coses segur molt pitjors i que ens les mengem amb tota normalitat. I que no mengem segur que també. Un croissant segur que és molt més dolent. És que de fet no hi ha aliments bons i dolents, està tot en quina quantitat tu mengis i amb què facis la resta del dia també. Per cert, hem parlat de tota la gent que es vol aprimar, però què passa, per exemple, això passa molt amb els nois, no? Que volen guanyar musculatura. Això de menjar arròs, pasta, tonyina i pollastre a la planxa,
No està malament si està dins d'una alimentació saludable, el problema és que no ho està, perquè només mengen això que tu has comentat. I quan fem exercici físic encara s'ha de posar més èmfasi en tot allò que ja sempre ressaltem, que són fruites, verdures, cereals integrals, llegums, carns preferiblement magres, com per exemple el pollastre, les carns que tenen menys greixos saturats i menys colesterol, però també els greixos, que els obliden molt. Per què opten per carns blanques? Perquè són menys greixoses. Hi ha una mica com d'obsessió pel tema del greix. Doncs el greix és molt important també a l'hora de practicar esport. I després, òbviament, la proteïna, que en persones que, en aquest cas, si volen muscular perquè practiquen un esport que és més de força, per tant, necessitem augmentar una mica la massa muscular per poder practicar aquest esport, doncs necessitarem potser una mica més de proteïna. Permet-me que digui també que es pot assolir perfectament mitjançant l'alimentació, no cal optar per productes amb productes afegits per assolir la quantitat de proteïna que un esportista pugui necessitar. Doncs ja sabeu, si voleu saber més coses sobre la Rosa, només cal que aneu a menjarsà.es, la llegiu també al diari Ara, la llegiu també a la revista Cuina i a tot arreu, però a internet sobretot menjarsà.es. És fàcil de recordar perquè és menjar sa, que és el que avui ens ha estat explicant. Gràcies per venir, bona tarda. Gràcies a vosaltres.